Avui és dijous, un dijous de primavera com qualsevol altre. Bé, no del tot, perquè avui rebrem la visita de 2 nous alumnes a Miralcamp. Altra família que, al igual que moltíssimes abans, s'han vist en la necessitat d'eixir de casa amb els seus 3 fills i traslladar-se fins a Onda. Al seu país no hi havia com tirar endavant i busquen la manera de fer-ho lluny d'on van néixer. Al nostre poble hem acollit en els darrers anys molta gent que ha vingut en busca d'una vida millor. De segur que tots coneixem algun veí, algun company de classe, la dona de la fruiteria, la de la tenda de roba o l'home del locutori. Tots ells tenen en comú el mateix. Tots han sigut prou valents com per a començar una vida nova en un altre país. Potser aquesta valentia siga l'única cosa que els fa un poquet diferents a nosaltres. Avui és el primer dia de l'escola d'Onda. Hola, em dic Marwan. Estic un poquet nerviós perquè mai he anat a l'escola abans. Conec alguna cosa del Miralcamp, perquè la meva amiga Khadija i la seva germana Hasna, que també són del Marroc, venen a aquesta escola i m'han contat algunes coses. Tinc moltes ganes de conèixer a tots els xiquets de la meva classe i la mestra que diuen Teresa. El meu pare m'ha dit que la mar es veu des de dalt el castell. És la mateixa aigua en la que ens banyem Saba i jo quan anem a casa l'avi Anador. No estem tan lluny. Hola, em dic Isra. Aquesta és aquest el nostre llibre? Colòmbia, però aquest no és el nostre llibre. Estarà així xiquet. Però què és això? Aquesta deu ser la sorpresa de la que no volia parlar Khadija, amb el que m'agrada a mi ballar.
Mira, un altre llibre. Espere que siga el nostre. Quina casualitat! Semblen verèvers o sahrauis. Oh, quins records! Aquesta música es sembla molt a la que escoltem al Marroc. Els meus peus no paren de moure's.
Andrea, Saba i Maruan. Tot havia estat un joc, una xicoteta broma de benvinguda. Ara comença la veritable aventura, la del dia a dia, plena d'amics, de mestres, de llibres i de nous companys que aniran arribant a l'escola. Bună ziua! Mă numesc Alice Sheila, am 7 ani, vin din România, am venit în Spania să avem un viitor mai bun. Mulțumesc!